individu té dret a la llibertat d'expressió i d'opinió. Todo individuo tiene derecho a la libertad de expresión y de opinión. Todo mundo ten diritto a libertà di espressione e di opinione. Tutti gli individui hanno la stessa libertà di espressione e di opinione. Każdy człowiek na świecie ma prawo do wyrażania swojego własnego zdania. Každý člověk na světě má právo se svobodně vyjádřit. All being has a right to express his own opinion. Každý člověk na světě má právo se svobodně vyjádřit. El dret a no ser inquietat per causa de les opinions i el de cercar, rebre o difondre les informacions i les idees per qualsevol mitjà d'expressió i sense consideració de fronteres. Article 19. Declaració Universal dels Drets Humans.